Els treballs per millorar l'accés a Viladecans des de Sant Boi han acabat en la darrera setmana. La construcció d'aquesta gran rotonda en la intersecció de l'Avinguda del Progrés amb la carretera C-245 té l'objectiu de facilitar el trànsit. En aquest mateix punt, una de les sortides donarà accés al futur tanatori de Viladecans, que estarà acabat la propera tardor segons les previsions. La nova rotonda incorpora una gran bassa de laminació al centre. Es tracta d'un dipòsit d'aigua que s'habilita de manera preventiva per recollir l'excés d'aigua de pluja i evitar inundacions. La circulació al pas per aquesta rotonda es desenvolupa ara amb total normalitat. Si bé no s'han produït talls durant el temps que han durat les obres, sí s'han hagut de fer alguns desviaments.